A pesar que en Google Drive tenim un disc dur virtual i podríem treballar directament sobre el disc dur virtual, el més interessant és treballar sempre dins de carpetes, igual que fem en Windows. Aleshores aprendrem com podem crear carpetes. Per a crear una carpeta simplement ens posem damunt d'una carpeta, la seleccionem i podem fer clic i crear carpeta nova, o podem seleccionar-la igualment i fer clic en nou i crear carpeta. D'esta manera se'ns crearà una carpeta dins d'aquesta carpeta, és a dir, una subcarpeta. Ja la tinc creada i, com veureu, m'apareix així dins. Si clique així en el trianglet, que és la manera de desplegar les carpetes, veureu que està plantilles per davall de proves, depèn d'això. La manera després, d'una volta que hem creat la carpeta, poder gestionar-la és molt senzilla. La podem traure simplement arrossegant. Des d'ací, des del lateral, jo agafe plantilles, la selecciono i l'arrossegue a la carpeta de la qual vull que depenga, en aquest cas de curs de Google Drive. Fixeu-vos que ara la solte, m'avisa i ara aquesta carpeta plantilles ha quedat davall de curs de Google Drive i ha quedat fora de proves. S'ha posat, per tant, al mateix nivell. Què vull tornar-la a posar dins? Doncs l'agafe i la torne a posar dins de proves. No té més misteri. Interessant, per a les carpetes, per a poder treballar d'una manera bastant visual, doncs donar-los color amb el botó dret, canvia el color i ja podem anar donant-los el color que vulguem. És molt més fàcil de trobar la informació que quan tenim totes les carpetes amb este gris inicial. Igual que hem creat una carpeta, la podem eliminar. Per eliminar-la només hem de posar-nos damunt de la carpeta i fem clic en suprimir. Carpeta eliminada. Podem recuperar esta carpeta eliminada? Sí, si anem a la paperera. Si veniu a la part inferior, a la paperera, en paperera, fem clic i plantilles, botó dret, restaura. I si tornem dalt, observarem que efectivament dins de proves torna a aparèixer plantilles, com veieu també així dins en la part central. No perdem de vista també que a més de tindre esta estructura així lateral, que és molt visual, tenim la mateixa estructura replicada en la part superior. Aleshores, si jo vull anar a la carpeta superior a la de proves, que seria en este cas, si resseguisc me'n vinc a curs de Google Drive, puc vindre per així, veieu? O, d'una altra manera, si estic dins de proves, puc vindre per així. Veieu que aquesta és l'estructura també que reflecteix esta mateixa estructura. Doncs vinc a l'anterior i puc accedir des d'ací o des d'ací. Així m'apareix tota la ruta i podria anar fent cap arrere, cap arrere, cap arrere. Per tant, aquestes són les dues maneres de seguir les rutes de les carpetes.